El Partit Socialista de Benicarló ha denunciat una falta de gestió i manteniment en els aljubs, camins rurals i espais naturals del terme municipal. Segons els socialistes, els aljubs del camí Ulldecona i la Sotà no restauren ni netegen. A més, el portaveu socialista Enric Escudé ha comentat que totes les inversions que s'estan fent en camins són gràcies a la taula del Sénia i que paratges naturals com la Basseta del Bobalar o el Barranquet no s'estan cuidant tot el que caldria. El portaveu del PSPB-PSOE a l'Ajuntament de Benicarló també ha demanat que es finalitzi la séquia de la Sotà. L'Ajuntament de Benicarló té l'obligació de mantindre els paratges naturals nets, de mantindre els rius en unes condicions que no facin perillar ni les persones, evidentment, ni les propietats, però demanem també que aquesta séquia de la Sotà, aquesta obra, s'acabe i que realment doni pas a que tota aquesta aigua supere la barrera que significa la via fèrria per a aquestes possibles catàstrofes. D'altra banda, els socialistes benicarlandos han presentat les seues propostes per als pressupostos de l'any 2009. En aquest sentit, la regidora Charo Miralles ha parlat de la necessitat de nous ingressos amb actuacions com el control de l'IBI, la reducció de despeses, les millores socials com ara la posada en marxa de la guarderia municipal o les inversions productives. Respecte a aquest darrer capítol, Miralles ha destacat la necessitat de generar sòl per a indústria, habitatge de protecció pública i hotels. En quant a la realització d'inversions productives, algunes d'aquestes inversions productives que vaig a nombrar ara ja tenen una dotació pressupostària en l'actual exercici, per això considerem que són prioritàries. Sobretot la generació de sòl industrial, la generació de sòl per a vivendes de protecció oficial i per a hotels, vivendes de protecció oficials i hotels, el desenvolupament dels sectors i les unitats d'actuació que ja estan aprovades. La regidora socialista també ha demanat que l'àrea de cultura no sigui la gran perjudicada per la crisi econòmica.